Hijas de les Tables s'exposa al Centre Cívic per Sandaru. Està organitzada pels alumnes de batxillerat d'arts escèniques del Centre Graners, amb la col·laboració d'Eòlia, una escola superior d'art dramàtic. L'exposició està formada per 55 retrats i recull alguns dels personatges més representatius de la literatura dramàtica universal, com Cirano de Bergerac, Fedra, Nina, Puc o Blanche d'Ivoix. Els 70 alumnes que hi han participat van començar a treballar el projecte el setembre passat i va ser des de, des de que el nostre professió, David Marín, doncs, ens donava un personatge i d'allà doncs, nosaltres investigàvem sobre aquest personatge i ens informàvem i el que nosaltres sentíem d'aquest personatge el plasmàvem en un full. O sigui, a mi aquest resultat m'ha agradat moltíssim perquè és com tots els moments eh, de catarsis de cada personatge de l'obra, que és en el seu moment clímax, en el seu moment d'esplendor de cada personatge i tots aquests moments reflectits en una mateixa exposició és com molta, molta emoció junta. M'ha servit en el sentit de que en el moment en què no ens van posar pautes, no ens van dir en plan, no està bé ni malament, és igual, jo vaig sentir molta llibertat i a la vegada vaig sentir com l'opció d'explorar una cosa que com era el teatre en una, altra, en una altra tècnica, saps? Que no fos actuar. Llavors va ser com descobrir d'alguna altra manera com poder portar aquest personatge.